Mirem des de sa clota un bon dia de tardor, motxileta a s'esquena, cantimplora i bon humor. De camí cap a s'ermita, saludant amb mà alçada en els pagesos i turistes que també fan passejada. Passarem per sa badea mirant tot el conjunt, tot seguint sa caminada, son morell sa veu de lluny, bordejant el vell torrent dels cocons que ja du aigua i arribant el carrover s'aturada és obligada per anar dues rialles, refrescar sa gargamella i després d'un breu descans sa pujada ja ens espera. I a partir d'aquí dreceres fins arribant al punt més alt, a davant tenim el lamp i a l'esquena hi queda tant. Ara ja tot és més fàcil, els baixats ens ajuden, quatre passes molt separen d'un descans que és ben guanyat. Per camí de pedra antiga ja sentim que som a prop, arribant a Bernadeta veurem en so vell curot. Aquella aigua neta i fresca mos recorda que som vius, que no importa anar fora per conèixer el paradís. Quatre fotos a s'ermita, jeure en terra damunt cera i així veure passar el dia. Sa frisó no ens espera, de tornada el sol se pon per darrere ses muntanyes, però ens quedarà record de ses crestes i marjades, satisfets i rebentats amb un bon ritme de cames. Posarem peus cap a Artà quan la lluna al cel s'enlaira.